estimada banda. Avui celebrem una data molt especial, el concert en honor a Santa Cecilia, patrona de la música. Aquesta nit ens reuneix per destacar el paper essencial de la música en les nostres vides i per recordar els valors que ens defineixen com a comunitat, treball, passió i dedicació. Però sobretot ens reuneix per un motiu encara més profund, el poder de la música per unir-nos i ajudar-nos a superar qualsevol adversitat. Com a músics i membres d'una gran família, sabem que quan una banda pateix, tots ho fem. Per això, avui volem aportar el nostre granet d'arena perquè la música torni a sonar amb força allà on ha quedat silenciada. Aquest concert és un símbol de solidaritat i d'esperança. Com bé sabem, darrere de cada silenci hi ha una nota esperant per ser escoltada. Amb aquesta actuació volem ajudar a trencar aquest silenci i a contribuir a reconstruir el que s'ha perdut, demostrant que la música no té fronteres i que junts sempre podem tornar a començar. Per fer encara més especial aquesta velada, tenim l'honor de comptar amb un convidat molt especial, Pellicer. Reconegut com a compositor, ha portat la seva música a escenaris de tot el món, captivant audiències amb el seu talent i sensibilitat. Esta nit tindrem l'oportunitat de conèixer de prop la seva trajectòria, els seus últims projectes, els països on ha deixat empremta i, sobretot, entendre què inspira la seva música i com defineix les seves obres. A continuació, procedim a l'entrega dels instruments als nous Educans, un moment molt especial que simbolitza l'inici del seu camí dins de la nostra banda. En primer lloc, cridem a Puerto, Vila, qui rep la seva trompeta entregada pel nostre percussionista Pau de. Núria, Vélez, Sanchis, qui rep el seu saxofon a càrrec de la flautista Pedro. Este viatge que ara comenceu us permetrà créixer, aprendre i gaudir de grans experiències. I ara, per començar el concert i deixar-nos portar per la música, demane la presència a l'escenari del nostre director, en Roig Vila.
Avui hem sigut testimonis d'aquesta veritat, gràcies al talent i a la sensibilitat del compositor que avui ens acompanya, Carlos Pellicer. Carlos, en nom de tota la banda, vull agrair-te que estigues aquí així amb nosaltres, regalant-nos la teva música. Les teues composicions conten històries, són emocions i viatges que avui hem tingut el privilegi de descobrir al teu costat. És un orgull per a nosaltres haver interpretat aquest monogràfic en el teu honor i volem expressar-te la nostra gratitud amb un xicotet detall que simbolitza l'estima per el teu treball i l'admiració que et